Hola, el meu nom és Enric Carrera, soc el director de l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. Us vull explicar el projecte en el qual estem treballant en aquests moments. És un projecte impulsat per al grup de recerca en tecnologia tèxtil de la Universitat Politècnica de Catalunya, formada per professors i investigadors, fonamentalment de l'Institut d'Investigació Tèxtil. Es tracta d'un projecte que es fa amb la col·laboració de l'Associació d'Empreses Innovadores Tèxtils, que es tracta d'un clúster d'empreses de tèxtils tècnics, també l'Hospital Mútua de Terrassa, el Consorci Sanitari de Terrassa i l'Escola d'Infermeria. Tot això ha estat finançat per al Centre de Cooperació al Desenvolupament amb una de les seves convocatòries de projectes de cooperació a nivell local. L'objectiu del projecte, que s'anomena Mascaretes de Protecció Covid-19, és analitzar la viabilitat econòmica de fabricar a nivell local aquestes mascaretes, així com les seves vies de tractament com a residu un cop usades. Bàsicament, el projecte té dues parts. Una primera part d'informació i formació, adreçada al públic en general, als usuaris de les mascaretes, per explicar quins tipus de mascaretes hi ha i quina és la forma d'utilitzar-les adequadament. Per això hi participa molt activament el sector sanitari en aquesta part. La segona part seria identificar les empreses que a Terrassa i els seus entorns tenen capacitat de produir fils i teixits i acabats per fabricar els teixits que aniran destinats a aquestes mascaretes i assessorar-los per tal de trobar la solució més adequada. D'aquesta manera, el que fem és incentivar el desenvolupament de l'economia local de forma cooperativa entre l'àmbit del coneixement, tant de la tecnologia tèxtil com l'educació i la formació a nivell sanitari. Per tant, creiem que és una bona oportunitat per treballar junts en benefici de la salut pública. Moltes gràcies.